s'ha fet en un circuit tancat, que ha començat i acabat al carrer Gran. Aquesta cursa l'ha organitzada el Club Ciclista de Gràcia. Aquest matí s'ha celebrat la cursa de bicicletes pels carrers de Gràcia. La cursa començava i acabava als Jardinets, concretament al número 18 del carrer Gran. El recorregut era de 25 voltes per un circuit assenyalat que feien un total de 75 quilòmetres. La cursa es dividia en dues categories i per participar tant en l'una com en l'altra s'havia de tenir un mínim de 19 anys. El nombre de participants ha girat al voltant dels 100 ciclistes, però aquesta xifra no és oficial, ja que moments abans de començar la cursa s'han apuntat molts corredors. La significació d'aquesta cursa és per la gran festa de la Villa de Gràcia, que ens estem ajudats per l'excel·lentíssim Ajuntament de Barcelona, districte de Gràcia. I esperem que sigui una cursa molt disputada, ja que mirem de posar-hi els esforços que podem a dintre del nostre club, ja que és un club modest. Com a premi, hi havia 6 copes per repartir entre els 3 primers de cada categoria, a més d'una dotació econòmica. La sortida estava prevista per a les 11 del matí, però s'ha efectuat més tard, ja que els ciclistes han hagut de fer un reconeixement previ pel recorregut a causa de l'estretor actual del carrer Nil Fabra. Amb el recull d'aquesta presentació que va fer el meu pare Antoni Catalacosta, aleshores president del Club Ciclista de Gràcia, davant de la televisió de Gràcia a la Festa Major, vull acabar aquesta recopilació de dades d'altres events esportius per a la presentació d'aquesta pel·lículeta. Moltes gràcies i fins una altra estona. Avui farem una mica d'història. Què els hauria de dir en aquell grup d'aficionats presidits per el senyor Rafael Escofet, que el dia 30 de gener de 1929 van fundar una associació ciclista al carrer Providència, que van anomenar Club Ciclista Gràcia. Aquests són els nostres socis fundadors l'any 1929. 80 anys després, i gràcies a moltes persones que per voluntat pròpia han portat a l'entitat a un dels clubs de cicloturisme millors i més antics de Catalunya i també d'Espanya. Aquest és l'escut que des d'un començament ha sigut l'emblema del Gràcia. 3 anys després, sota la presidència del senyor Julio Gonfaus, el 30 de juny de 1932, es traslada el club al carrer Sant Pere Màrtir número 20, a l'interior del bar Pinyol, on estaríem 13 anys, fins al 12 d'octubre de 1945, que es traslada a l'edifici La Violeta al carrer Sant Joaquim 8 i 10. En el bar de l'edifici de La Violeta, en l'any 45, es lliurava el repartiment de premis al campionat d'excursionisme. 61 anys després, han passat per traslladar-nos de nou al carrer de Sant Pere Màrtir, aquesta vegada al número 16. Les circumstàncies han fet que es remodeli tot l'interior d'aquest edifici protegit, que és La Violeta, per l'Ajuntament de Gràcia, i que avui abandonem per les condicions adverses i la pèrdua d'identitat a la que ens abocava aquest canvi. Tot això considerat i amb el bon criteri de la Junta presidida per el senyor Luciano Fernández, va tindre que cercar un nou local on poder gaudir d'una exclusivitat. Aquest senzill reportatge sol serà el trasllat i la inauguració, no la història del club,
que es troba molt ben detallada al butlletí especial del 75 aniversari de l'any 2004 que va confeccionar i dirigir el senyor Jordi Escrihuela i els seus col·laboradors. La portada la visionem en aquest moment. Aquest és l'edifici emblemàtic de la Violeta, antic centre dels comerciants de Gràcia. I avui és un dia trist, lleig, plujós, trist per dues coses, perquè hem d'abandonar un local que és la meitat de la nostra vida, on teníem la seu i ens ubicava tothom, però potser alegre perquè anirem a millorar en un altre lloc que serem més independents. Aquesta és l'entrada principal a la Violeta. Esperant que arribi la colla per obrir l'estatge. Aquí el company Lamiel, també fent una espera, fins a les 7. Segueix plovent. Bé, avui començarem a buidar aquest local, serà el primer dia de traslado, però per tindre un record de lo que era el lloc on hem estat més de 60 anys. Yo lo haría. Hay manchas de oso, y está bastante manchado. A ver, tampoco nos vamos a gastar el dinero. Va a estar hecho una porquería siempre. Y por 500 euros... Y alquilan máquinas de esas también, ¿no? Hay una casa que alquila... Bé, la reforma del local va estar fa uns anys. En el fons hi havia la sala de massatges i la dutxa. No sé. I es va guanyar espai tirant els envans a terra. Porque eso difícil no debe ser, una cosa plana. Pero vibra bastante, ¿eh? Es como un Una cosa martillo. es pulir y una cosa es trabajar. No, 700 euros... No, 500. 500 todo. Home, en realitat és l'únic gasto que tindrem que Vosaltres teniu la part de la presa que hem pagat bé. Trasladar no podemos trasladar nada. Lo único es... no se puede Primero había casar. que poner estantes y cosas para incluir Claro. cosas. No. Aquí tenim les cintes de les festes del pedal Ves, passa... i moserratines que s'han anat acumulant durant el pas dels anys. Aquí el problema del local és que les bigues són de fusta Estuve en la piscina. i potser qualsevol dia ens hagués cagut a sobre. Porque si no... Bé, per aquesta escala pujarem a l'altell on hi ha guardades part de els arxius del club. Bé, això és qüestió de pujar escales i pujar escales i anar pujant escales. Aquí comencen a pujar els elevadors per descarregar. Home, a tothom li va agradar molt el de Sant Miquel de Fai i tot això, és un encert, posar-ho. Ara pugem per aquest túnel fins al Valtell. La puerca fora, que no sé què fa aquesta contrapuerca. Què fa la contrapuerca que té fora? Unes parets. Que además ponen costa una taula violeta, ja està. Fa tots els Tu butlletins. saps que com es diu aquest de Granades? Podem uns 53, no sé què. Vaya dia avui, Si avui volia anar a la puerca, A ver, pasamos... Sí. Sí, sí. No ens espantem de lo que hi ha aquí dintre, però els trofejos estan... Hòstia. Els trofejos de totes les èpoques. Sí. Mira, l'amigó i el... Aquest era a Huertas, el que treballava al bar Roure. Aquest treballava al bar Roure. Va Sí. treballar molt temps al bar Roure. A Huertas. Però més que faltarien caps. Aquest és la... Se pueden coger, lo que pasa es que no se pueden rellenar mucho, pues no, luego no hay que jugar con ellas. Porque estas son grandes. Bueno, o sigui que... No, no está tan... Bé, això comença a tindre ja un aspecte d'encants, de tot desmuntat. Han sortit ja part de les estanteries i
i s'han baixat moltes coses de dalt. I si baixem aquest, també? Sí, podem baixar-ho tot ja. A veure, tot ho he vist, tu. El resto de la pandilla, la patrulla, de l'equip, està en l'hotel. Ve aquí un mallot per penjar de la col·lecció, aquí que ens ha demanat l'amic Albert Buscató, farà uns quadros i en penjarà uns quadros. Aquesta succió la posarem aquí. Bé, aquest és el carrer Sant Pere Màrtir i aquest és la façana del local on tindrem la nova ubicació, el número 16. Ara s'està reformant, posarem cartells i fent estanteries per dintre. Anem a veure com treballen. Aquí ja estan posant les estanteries. Aquí la inagotable Anna netejant copes. Aquí posant estanteries l'Ernest, l'Heredia, la Solana, la Miel. És dos preus, perquè inclús podríem veure més baix, veure més alt. Abans, doncs, això ho vam copiar nosaltres, així la vas copiar tu. La vas copiar tu, xaval. Aquí van sortint algunes de les copes que estaven en l'hotel i l'Anna va netejant perquè quedin ben polides. Per sobre dels altres, però escolta, jo mai se'n voló i fotaria. Què és pel·lícula? Fem les més petites. Ai, pensa. Va fotre una copa... Bé, igual que es munten estanteries en una banda, es va desmuntant el local que han de deixar. Aquí l'amic Carles amb un carretó ple de trofetxos. Transportant-los cap al local nou. L'Antonio també carregat amb una altra galleda plena de trofetxos. Aquí van arribant ajudas, el Carles Pérez, el Antonio, el señor presidente. I a part dels que ja s'estan traslladant cap a la botiga nova, aquí dalt encara en l'altell queda bastant trofeig per recollir i trastos per llançar. Una petita biblioteca que es farà una estria de llibres i es deixarà algun per si algú vol llegir en el nou estatge. Bueno, els preparatius de ja l'última setmana abans de la inauguració, aquí els voluntaris bueno, això ja comença a tindre cap i peus, ja hi han posat el cartell aquí. Aquí van recollint escombraries. Estem a un parell d'hores de la inauguració. Hi ha un moviment frenètic acabant de retocar-ho tot. Aquí la nostra amiga Anna Camps s'acaba d'operar de catarates, per això van ulleres fosques, encara que sigui de nit, per preservar-se de la llum. Mira com treballa l'Anna, que hauria d'estar sentada i descansant. Vicenç. Aquest és el local ja diferent de com estava fa uns dies. Aquí hi ha una part dels trofetxos del club que s'han estat recopilant i netejant alguns d'ells. Des de l'any 29 hi ha trofetxos en aquestes estanteries. El mocho y el yo, está muy fácil. El dinero se está haciendo a poco. Eso no puede pasar nunca. La caixa dels diners, Ariadna, amaga-la que està molt a prop del carrer. Ja ho veig, ja ho veig. Ja ens han avisat abans que la traguessin d'aquí sobre. Sí, està gravada. Aquí tenim trofetxos de l'any 30, un any després de la fundació del club, del 33.
del 40, etc. Aquella gent d'aquella època també aconseguien trofejos, igual que els d'ara. Bé, és una part dels trofejos que té el club concedits amb aquests 80 anys d'activitat. I el senyor president col·locant les últimes llums, Luciano Fernández, penjat a l'escala. Aquí el company Carles Laot i l'expresident Joan Muñoz, esperant a rebre la gent que vindrà a la inauguració. Hem parat una exposició dels mallots que el club ha fet servir durant aquests 80 anys. Han aconseguit 3 o 4, de moment en tenim 2 de preparats. Aquest és un dels antics que encara portava butxaques al davant, eren de cotó, i un parell més que estan preparats per penjar. Bueno, creiem que es penjaria un altre dia, però l'Albert Buscató i l'Ernest estan capficats que té que estar per la inauguració penjat el cartell del mallot antic. I aquí l'estan penjant. Oye, ¿pasas a traer este coche? Porque aquel está roto. Bé, això ja es comença a animar. Sembla que arriba el regidor. Ja tenim la sala plena de gent que ve a la inauguració. Aquí el senyor regidor que ve a la inauguració del local. Estas cosas de juguete. Bueno, sembla que al senyor president li costa arrencar el discurs. Bueno, una mica el club. Yo palabras voy a decir pocas porque no soy político, o sea, yo no... Los políticos sí que saben hablar mucho, yo no. Entonces, bueno, inauguramos el nuevo local, esperemos que dure muchos años. Nos ha dado un poco de trabajo terminarlo para hoy, pero bueno, aunque no del todo, casi está. Entonces quiero dar las gracias a todos los que han colaborado y al señor presidente del distrito por estar hoy con nosotros y al consejero de Deportes y nada más. Y que dure muchos años todos. Muy bien. Bueno, amics i amigues ciclistes, felicitats per tots aquests anys de tots els quilòmetres que heu fet i tots els premis, però sobretot per mantenir viu el club. L'altre dia parlàvem amb l'Albert que de fet esteu augmentant la massa social, no esteu creixent de socis. Quants anys sou ara? Pues unos 300 en total, y ciclistas, pues diría unos 160. O sea, aumentamos ciclistas aquí en Atecarán, ciclistas vamos aumentando cada año. Doncs, de fet, Por favor, ja està, he arribat. Aquest creixement de l'activitat, el fet que no sumen socis en general i que facin l'esport, vol dir que és una entitat viva i que us mereixeu aquest local i probablement un local molt més gran. Tenir una mica de velòdrom. Pròximamente. Escolteu, gràcies per mantenir viu l'esport del ciclisme i per molts anys. Gràcies. Ariana, que vas de barrets avui. Maria
que ens ha fet les croquetes. Aquí tenim un dels veteranos del club, el senyor Romeu. El senyor Torrent, pagat per aquí darrere. El Ricard Català. Josep Maria Planes, Tere, per aquí amagada. El local està bastant ple, sortim al carrer a prendre l'aire. La decoració electrònica és... Pablo y una de las pequeñas socias del club. Aquí tenemos a Mireia, socia del Club Ciclista Gracia. Vamos. Buenas. ¿Qué tal, señor Pau? ¿Tú qué? I la Mireia celebrant també la inauguració del club. La Mireia Carvajal Català.
Jordi Saludes, que també ens ha vingut a celebrar l'inauguració del club, és un dels antics de la colla, i el despedim avui en aquesta diada d'inaugurar la nova seu i que per molts anys pugui estar entre nosaltres. Gràcies. Bueno, afortunadament ha vingut Antoni Casas, el vicepresident, que avui malauradament té a la Matilde, la seva esposa, operada i està a la UCI, però com que no el deixen estar a la UCI, doncs ens ha vingut a acompanyar a la inauguració. L'operada està en bones condicions. Un altre dels antics, el Sergi Valdivieso, antic ciclista que venia amb nosaltres, avui també veig que compareix per Llau, perquè... Senyor Català, brinda pel club. Moltes gràcies, senyor Sergi Valdivieso. Bueno, aquí, encara que sigui un home molt ràpid, el primer Ironman que té el club, ha arribat una mica tard, però ha arribat. José Luis Aran, Ironman del Club Ciclista Gràcia. Moltes gràcies. S'ha de veure més encara, Encara hem anat més? Sí, home, és un sol. Bueno, home, vale, però ja... Fent camí per la vida, tocarà menjar la pols, ficar-me al mig del fang com ho han fet molts, compartir el poc aliment que porto al meu sarró, tant si m'omple la joia com si em buida la tristor.
com la terra és incerta